A tots els participants de l'MTV, molt bona nit a tothom. Soc la Mariladi, he vingut a Mart a passar la Setmana Santa. Ja sabeu que el maleït Covid no ens deixa sortir gairebé de casa. Doncs és més fàcil venir aquí que no pas a Andorra. Bé, estic molt contenta i sorpresa alhora d'obtenir la segona perruca rosa. Aquest hivern ha estat el nivell de totes les cançons molt alt. Totes han estat molt bones. Doncs vull compartir amb vosaltres el meu premi. Doncs ha estat merescut per qualsevol de vosaltres. De debò que les cançons han estat boníssimes. Bé, gràcies a l'Àlex per la seva desinteressada tasca que fa, que ens diverteix tots els diumenges i ho passem molt bé. I a més aprenent moltíssim de cançons modernes, sobretot jo a la meva edat, que soc de la tercera edat. Doncs estic feliç. Molt bona nit a tots i que tingueu un bon diumenge. Molts petons. Adéu.